Mèxic i la Xina, i Alemanya del grup E, que hi va quedar per sobre de la Xina, Taipei, Irlanda i Macau. Pot ser una mica més igualat, eh? Si et sembla... I ara ja fora de la lluita pels quarts, Eslovàquia, que quedaran per allà aquestes medalles. Cada vegada més ple. Doncs bé, el capità dorsal 88. Udo, Fabian i a la porteria, si no m'erro, és Torbe. I el primer de Suècia. I compte, perquè gairebé ens mengem el primer gol. Marca Suècia. 8 segons. 18 segons en avançar-se el marcador. Veurem si... I dels que fan mal, eh? Sotana de Suècia. Veurem si això és un cop d'efecte i saps qui ha marcat, no? Un dels germans Peterson, Zach. Sí, sí, no falles en l'anàlisi. S'intercalen les passades aquests dos jugadors, ara canviant el front. Novament és Philip Peterson. No falla, Víctor, perquè Sofian Udo, aquest capità que destacàvem, 5. L'equip és una espècie de... Li torna a caure a la selecció sueca, el llançament mossegat, jugant cap a Krona, novament Hansom, el tir ben tapat, ha caigut un jugador alemany a prop del porter. Krona, ara ho intentava la darrera, Hansom, ha recuperat Alemanya. El refús és per Fabian, passada llarguíssima, interceptada amb la mà per Steuslof. Compte, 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 perquè pot marcar el pal. La segona oportunitat. Sueca. Compte el 2x2. Puja el 2x2, Peterson, i el gol. El gol de Suècia, ho celebra l'afició, desplaçada a la Marbella. Com ha començat la selecció sueca, cop d'efecte, marcant el segon gol a falta de 16-05 per acabar posat el 2-0. Cop duríssim per Torben, encaixat el porter. Sens dubte és un cop moral per la selecció alemanya. Encara ho és més per qui ocupa els tres pals. I aquest empat final davant Irlanda, però no va... Rematava des de molt lluny, ha sortit desviada la intensa. Aquí ho veiem, ha tapat bé el porter suec. I novament tapa perquè surti Philip Peterson amb velocitat cap a Eriksson. Que bé trena la jugada Suècia. Atenció a Alemanya, la rematada molt tova. Agafa el carril del mig, el llançament. I no s'ha arronsat el porter suec, però té amb el dorsal 35 de Suècia. 6 minuts i 57 segons de partit. Els dos equips ho intenten. Hi haurà servei neutral. Se l'endurà en propi terreny de joc la selecció d'Alemanya. Però compta amb la passada, és molt bona, pot marcar Suècia. Atura Torben. Que bé, Torben. Era Eriksson qui havia filtrat aquesta passada. I quina aturada del porter que manté en vida la selecció d'Alemanya. Redimint-se potser d'aquest primer gol tan matiner. Cap en horitzontal, ara qui la toca és Saka. La rematada no és bona, li queda el rebot, recupera Suècia. Compte que Saka torna a recuperar en zona perillosa, la penjada des de molt... Fa construint l'autor dels dos gols, era Peterson, combina amb el seu germà, però no ha aconseguit perforar la porteria novament. Alemanya. El llançament des de lluny. Llançament, atrapat bé. El disc. Se'l queda Alemanya. Se'l queda Alemanya, enfilen el 2x2, la rematada des de... Suec compta ara en vertical, es pot plantar sol i quina aturada del porter que ha perdut l'estic. El condueix des de la banda dreta. I amb el cas... I veiem aquesta bona assistència. Ibi... I ha quedat ben estabornet, sí, el porter. Sí, estaborneja el porter. Veiem aquí. Amb la mà no bloqueja. Compte que enfila ara l'atac. René, la definició. Atura. Quina aturada de pifirrafes, d'aquests, de batusses i trompades. De banda dreta,
la selecció alemanya, l'arrossegada massa creu. Passa la pastilla, Steusloff. Atenció, Steusloff. El contraatac, Peterson. Peterson enradareix cap a Zach. Patí Eike, cap a la dreta, el llançament des de molt lluny. Ha hagut de retrasar contra la pèrdua. I René i el gol! Gol, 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 gol d'Art. El maig i veurem si pot aconseguir empatar a dos aquest partit d'ahir. Veiem la repetició, quina pèrdua més greu del jugador suec. I allà hi havia Zach que combina, atenció, Suècia es podia plantar sol, però ha tallat bé Alemanya. S'ha anticipat la defensa, enfila Luis l'atac pel vent. 2:30 per acabar la primera meitat. Continua sent disc per Alemanya, el llançament de René, però molt centrat, sense problemes per Walgren. Alemanya enfila l'atac, Eike, la que ho provarà Peterson, ha tapat bé. Ho provarà novament Zach Peterson. Atrapat el que guanya 2-1 aquesta selecció alemanya. Aquí s'enfrontarà a Itàlia. És Krona que té espai, el llançament i el gol. Autopista. Gol de Suècia. Que bé ho ha fet, ha trobat el llançament completament net. Massa oberta la defensa d'Alemanya. Autopista pel suec, el tercer. Que posa terra pel mig en el mercat. Eriksson, el teva meva, la jugada individual de Zach cap a Eriksson, mare meva, el que acaba de salvar el porter. El porter alemany ha rebut un miracle de Déu i s'ha trobat gairebé a sobre el disc. Estava estirat el porter, aquí veiem boníssima la combinació. Es pot quedar sol Steusloff, atura el porter. Atura 17. Per acabar aquest partit i el que serà aquesta jornada de 3 partits que hem donat. Ningú se l'emporta finalment a Alemanya. Jugarà el 2x2, la rematada una altra vegada. Desfet de l'estic, atenció i el gol. Gol, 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 gol de Suècia. Marca, que col·loca aquest 4-1 amb distàncies en els jugadors suecs. Compte la pèrdua. Atenció que la tindrà Alemanya. Caça. Ha perdut novament. Quines pèrdues està tenint Suècia. I enfila l'atac aprofitant l'errada de Suècia i el gol d'Alemanya. El 2 d'Alemanya. Selecció germànica truca a la porta. Tuc, tuc. Doncs novament una pèrdua gravíssima de Suècia que ha condemnat el conjunt nòrdic a un altre gol, el segon Adam Zach, en el que serà la primera inferioritat de Suècia, serà Landen. Aquí ha segat primer amb l'estil, aguanta la selecció sueca, la passada a l'interior i el gol. No volíem emoció, doncs tindrem emoció. 4-3 al marcador, queden 12:37 pel final. Ho celebra amb ràbia el jugador alemany, ha guanyat la posició. La rematada, atenció al rebot, rascant la selecció alemanya, ha perdut el serà igual que vam veure en el júnior. Compte que Suècia pot sentenciar, ho pot fer, no ho ha aconseguit Philip Peterson i ara és el 2x1. 2x1 d'Alemanya, la rematada desviada, el rebot. Que bé ho ha fet el porter. Ràpid Hansom, continua Hansom, la passada de la mort no ha aconseguit connectar el tir Krona. La passada és horrorosa, recupera Suècia. Recupera Krona per a Tegerston, el llançament pararà Alemanya. La tindrà Alemanya, la rematada. I que segur que és el intentava. I jo hipotetitzo que si això a Philip Peterson, continua Peterson, la passada enrere cap a Zach, no ha aconseguit connectar l'altre Peterson. Recupera René cap a l'esquerra, Fabian, René, l'arrossegada des de lluny, ha aturat Walgren. 100 metres amb espai, Eriksson pot provar el llançament, és la passada, finalment, que tropa s'ha dit. La penjada a l'interior, ha refusat. Pot haver-hi contraatac perillós de Suècia, és Krona, gol! Gol, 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 gol de Suècia per posar el 5-3 al marcador.
refusa Wahlgren, recull Krona i la rematada no hi ha pogut fer res Dominic. Gol de Suècia, el 5-3. Li mata una mica les opcions. Des d'aquí connecta cap al darrere, el llançament des de l'exterior de Lucas, ningú a banda esquerra. Lucas, el llançament, Tevi una altra vegada, Lucas Ström, la combinació, pot marcar Suècia, no ho ha aconseguit, ha tapat bé el porter alemany. Corre el disc, a l'esquerra per Fabian, Constantin, ui, el segon rebot, aturat. El disc finalment ha anat a parar, compte perquè no hi ha porter, pot marcar Suècia, és Eriksson, gol! Gol la Suècia, que se l'enduran els nòrdics, ho celebren tímidament el combinat suec. Aquesta pèrdua ja sense porter, ho ha fet molt bé Pettersson, obrint cap al seu company Eriksson, que a plaer no ha perdonat per sota les cames del defensa. Hat-trick del capità de Suècia, Pettersson, acompanyat de dos gols també de Krona.